Bona tarda. Jo crec que en general hem jugat un bon partit i hem d'anar per la victòria, no? Hem estat tot el partit a sobre el marcador, amb un inici amb molta activitat, molt encert, amb tirs de 3 punts i un primer quart molt bo. Després hem anat perdent, lògicament, i s'han posat el partit, s'han ficat dintre i hem tingut algun problema al segon quart, però bueno, l'equip ha seguit treballant i després jo crec que hem tingut un tercer quart molt bo, a nivell defensiu sobretot, i amb una pressió a sobre, d'avantatges no massa àmplies, però aguantant allà hem estat molt bé i a l'últim quart hem agafat un bon avantatge i un inici una mica de l'últim quart allà amb una mica de por, es podria dir, i després ens hem tornat a ficar al partit, hem tornat a tenir referències i jo crec que hem fet un bon partit, no? Crec que hem merescut la victòria i estic content pel treball dels jugadors i de la setmana, que és una setmana bona també d'entrenaments. Roble? El que més ha cridat l'atenció han estat els triples avui, però no sé quin valor li dones també a la victòria, la feina defensiva que ha fet l'equip al principi del tercer quart. Sí, ho he dit abans, no? Quan ens hem ficat allà a l'equip m'ha agradat. Al marge d'encertar, no, que després tampoc hem encertat. Ha fet una surna i després 2 accions de tirs de 3, però tampoc hem estat nosaltres molt brillants, no?, a l'inici. Però l'equip ha estat molt bé, molt seriós, ha treballat molt bé i jo crec que això ha sigut definitiu. Hem posat físic, hem tingut algun problema al rebot, no?, durant tot el partit, és cert, la nostra cistella. Estem tenint algun problema últimament, que d'intentar arreglar-ho i bueno, després hem sabut pensar una mica això amb el treball de taller que ens ha ajudat molt el rebot defensiu, els petits, i ja l'últim quart ja l'hem comentat abans. Hola, bon dia. Carles Maria, de Catalunya Ràdio. 2 preguntes. Primer, la sortida dels Jonas Caben al 5 inicial podria tenir continuïtat en el temps i perquè com ho ha fet avui jugar més o menys al llarg dels partits. I la segona, hem vist els escalfaments, els jugadors somrient, estan confiats l'equip, més que amb angoixa, donat el que ve, Sol, València i partits molt rellevants per entrar a la Copa. Bueno, vam entrar entre nosaltres i era una combinació de rotacions que després no es quadraven i volíem pensar que era millor, no? Sobre si tindrà continuïtat, lògicament. Té 21 anys, acaba de complir aquesta setmana, el dimecres, crec, i suposo que tindrà continuïtat, tindrà temps. Després la segona pregunta que volia. Sobre la dinàmica. Sí, la dinàmica. L'equip té mentalitat positiva, que ambició ara, lògicament, s'apropa a la meitat de la temporada i encara que vam tenir algun cop allà dur amb aquestes pèrdues de pròrrogues, aquests partits quasi guanyats, no van ser fàcils d'encaixar aquestes 5 quasi victòries, però l'equip ha sigut mantenint l'esperit i l'objectiu d'acabar bé la primera volta de moment, no? Està relaxat, està treballant bé, vull dir, això fa que els veterans també donin tranquil·litat i algun jugador o altre estava una mica més tens, suposo que portarà pitjor, però això lògic, amb 11 jugadors o 12, però l'equip ho mira des del punt de vista positiu i jo crec que no tenim que tenir pànic al que passi marcant els partits. És a dir, si l'equip treballa, ho hem fet avui també, lluitant totes les boles, un dia estàs assaltat, el dia fora brada, per exemple, no, o jugadors que estan bé un dia i l'altre no, això no té que afectar el nostre treball, el nostre rendiment, i els jugadors, jo crec que és un aspecte molt positiu de l'equip, té aquesta idea, aquesta il·lusió, aquestes ganes de mirar endavant i de ser optimistes, de pecar una mica de voler anar més amunt que no conformar-se. I això, ja veurem la setmana que ve l'altra, ara quan quedin 2 partits. De moment l'equip ho està portant molt bé, està jugant amb
caràcter i amb decisió, i jo crec que és el camí. Els jugadors ho tenen clar, ho tenim tots clar, i jo crec que això ens hem guanyat per poder jugar ara sense aquella por que sabem que no fa jugar bé, i més a la nostra forma de jugar. És una forma de jugar de confiança. Si no estàs confiat, el qual no vol dir que sempre et surti. Pots anar amb tota la confiança del món i que no et surtin les coses. Nosaltres estem ara amb moral i la setmana que ve tenim un partit molt difícil aquí que prepararem al màxim èmfasi i a la màxima ambició amb el recolzament de la nostra gent. A hores d'ara, Salva, tal com està l'equip, que està oferint una cara bona, veus l'equip a la Copa? Bueno, costa molt veure així. Veure mala, no sé, no em faig la idea. Vull dir... És que el que m'agrada és que depenent de nosaltres, o sigui, tenim 8 victòries, crec que de moment encara estem entre els 8 primers, no? I depenent de nosaltres. I dependrà del que fem els dos partits que queden. I del que facin altres, doncs, dependrà de si no som capaços nosaltres a veure què fan. No vull fer massa escales, menys amb un mes i pico vista de la Copa, no? Vull dir, tenia il·lusió, però tampoc l'angoixa. Això no té que representar una angoixa per nosaltres, ni un mal de cap, ni una frustració si no l'aconseguim. Mantenir-nos aquí com estem ara, amb aquesta il·lusió, és el millor que es pot passar a nosaltres. Vull dir que ni em veig ni em deixo de veure. Evidentment, si tingués 5 victòries, ho veuria pitjor. O sigui, seran 8 victòries, doncs ho veig com ho veuen altres, amb opcions, i amb 5 o 6 equips per dues posicions, no? Bueno, intentarem lluitar. Si guanyem estarem, i si no guanyem, doncs hi haurà altres que hauran fet més mèrits que nosaltres. Sí, Salva, aquesta vocació de buscar el triple i exportar al màxim, fins a quin punt canvia una mica quan els partits es posen calents i entren els dubtes? Canvia una mica el plantejament de l'atac aquest amb ritme i tirat de tres? Bé, a partir de 3, tens d'intentar córrer per arribar a avantatges com hem fet al principi, no? I no dubtar. Agafar la boig i tirar, triar 3 amb una vegada i els hem fallat. I sí que és cert que després a les segones parts tu pots tenir també, però després tens a la motxilla el tema del pensament i tens la tensió del resultat, no? Conforme s'apropa. Però nosaltres tenim aquesta voluntat perquè forma part del nostre joc i del nostre ideari i del que volem fer. És a dir, que sabem que ja he comentat vegades a 5x5 o de 5x5 a guanyar des del punt de vista tàctic a equips com el Bilbao per nosaltres a hores d'ara és molt difícil. Nosaltres juguem tot el partit 5 a 5 mitja pista, no? Prohibido contraataques, prohibido tal. Home, el bàsquet hi ha l'ofici, hi ha la tècnica, hi ha la qualitat i nosaltres tenim d'intentar anotar com puguem i una de les formes per intentar arribar a 80 punts és ficar de 3. Hi ha dies que ens surt bé, hem arribat a anar últims a la lliga de percentatge, però hem continuat amb la mateixa idea perquè pensem que creiem en això i crec que a la gent també li agrada i també, per l'altra banda, trobem mecanismes per seguir confiant, rebotegem a matar, podem tirar més tirs i creiem. A vegades es va malament quan hem fet percentatges com el dia del Madrid, no? 2 a 20 a tercer quart, doncs res, no pot guanyar. També es passa d'una altra forma. Nosaltres intentem continuar, encara que la gent rival sap que volem tirar de 3, nosaltres continuarem amb la nostra idea. I defensant, perquè si no l'entrenador de defensa em mata. Si només parlo d'atac. L'especialista defensiu